Bloquejats durant tot el dia, així han estat els 6.000 passatgers del creuer Esmeralda al port de Civitavecchia, a Roma. Un possible cas de coronavirus dins el vaixell ha canviat els plans dels viatgers, entre ells una quarantena de mallorquins. Hemos llegado a Roma y en teoría teníamos que iniciar la excursión a las 9:15, pero a las 8:30 nos han avisado por megafonía que antes de desembarcar había que pasar una inspección internacional de sanidad. Durant la travessia entre Palma i Civitavecchia saltaven les alarmes. Una passatgera procedent de Macao, al sud de la Xina, tenia febre i problemes respiratoris. Ella i el seu marit han estat aïllats i un equip mèdic s'ha desplaçat fins al vaixell per examinar-los. Las autoridades sanitarias han llevado a cabo los controles necesarios después de haber tomado las muestras para los análisis. La incertesa entre els passatgers ha anat a més així com avançava el dia i han començat a prendre més precaucions. Ya ves mucha gente que va tapándose la boca, servietas, hay mucha gente que traía mascarilla y lleva mascarilla. Hemos visto más gente moviéndose en limpieza y a nosotros exigiéndonos más limpieza en manos. Tot i les precaucions, tot ha quedat en un ensurt. Els mitjans italians ja descarten el contagi de coronavirus i torna a la normalitat al creuer. El protocol antivirus també s'ha activat a La Gomera, a Canàries. 5 alemanys, dos dels quals havien estat en contacte amb un pacient diagnosticat de coronavirus, han estat aïllats a un hospital.